Hola, bones. Som en Germán Asensio, l'Eric Calan i jo, en Bruno Álvarez, i ara us parlarem dels guanyadors de la 18a edició del certamen literari. Concretament, us presentarem els del primer cicle de l'ESO, el primer premi, la Irene Cabanas, i el segon premi, la Noa Link. Ara us presentem a la guanyadora del segon premi de l'edició del certamen literari 2025, la Noa Link, amb el seu conte anomenat Sentiments un programa, on ens parla sobre un robot anomenat Eloi que declara l'amor a la seva parella, Carla, que també és una robot. Tanmateix, un científic els observa de lluny i es burla d'ells, afirmant que mai podrien sentir les emocions reals perquè ell els ha creat així. Malgrat això, el científic se sent trist perquè està sol i hem pogut entrevistar a la Noa i aprofundir sobre el seu relat que volia expressar. Us deixem amb l'entrevista. Estem aquí amb la Noa. Si per començar ens pots fer una presentació de tu. Hola, em dic Noa, tinc 13 anys i sóc de primer d'ESO B. La primera pregunta és, creus que l'Eloi i la Carla, tot i ser robots, podrien haver-se estimat? Al final mai es podrien estimar perquè el científic els va programar perquè actuessin i fingissin així, però que no ho sentiran ells. Per què penses que el científic se sent trist? Perquè tot i haver aconseguit una cosa tan gran, no ho ha pogut compartir amb ningú i li falta companyia. Per tu, què és aquest cos sense identificació i creus que té més poder que el científic? És algú més superior i més poderós que nosaltres, que no el podríem veure amb els nostres ulls i que podria sentir més que nosaltres. Creus que les emocions són únicament dels humans o hi ha més coses que ho tinguin? Sí, són només dels humans perquè som els únics que tenim cervell i cosa que no tenen mai els robots i amb el que podem pensar i sentir. I per acabar, has pensat en ser escriptora alguna vegada? No ho he pensat mai. La Noa, amb les seves preguntes sobre el relat que vam fer, ens ha ensenyat que no tot és el que aparenta ser. Ella, tot i que no ho ha pensat mai, ha tingut una mica d'esperança en ser escriptora en guanyar aquest premi. Qui sap, potser podríem estar entrevistant a una futura escriptora de renom. Ara que ja coneixeu el segon premi, us presentarem a la guanyadora d'aquesta 18a edició del certamen literari. Es diu Irene Cabanas i amb el relat Frio ha aconseguit guanyar-se el primer premi d'aquest any del primer cicle de l'ESO. La seva història ens parla de l'Antonio, que segons paraules textuals de la història apaga la seva dona, la Teresa, i ara està submergit en una immensa soledat sense ella. En Bruno Álvarez, un dels nostres millors reporters, ha pogut entrevistar-la per poder conèixer més detalls sobre el relat i sobre l'escriptora. Hola, Irene. Primer de tot, pots fer una petita presentació de tu? Doncs soc la Irene i estic a segon d'ESO i pel que es veu he guanyat el primer premi d'això. Ara anem a parlar una mica més del teu relat. Primer de tot, com creus que se sent l'Antonio després del que ha fet? L'Antonio està molt sol perquè ha perdut la seva parella i se l'estimava molt. Vale. Què creus que va passar realment amb la Teresa i si em pots explicar aquest final que no acaba de tancar del tot i no se sap ben bé el que fa? Sí, és final obert i està fet a posta, però puc donar dues possibles opcions pel lector. Una seria que la Teresa estava molt malalta i que l'Antonio va voler fer una espècie d'eutanàsia i aquesta altra opció seria que l'Antonio va assassinar la seva dona. Vale, perfecte. Com vas pensar el missatge de la Teresa? És un joc pel lector, aquest missatge, perquè pot ser un problema que té l'Antonio, que està tan sol i que fins i tot s'ho imagina, o pot ser que al cometre l'assassinat no ho va fer bé i la Teresa segueix viva. Si tu estiguessis en el joc de l'Antonio, què faries en la seva situació? Doncs si hagués comès un assassinat, jo fugiria del país i si realment fos una eutanàsia, doncs demanaria ajuda i ja està. Vale. I finalment, tu tens algun objectiu o vols ser escriptora en un futur? La veritat és que no, jo sóc una persona més de ciències. Vale, perfecte. Moltes gràcies. De res. Amb els seus relats, la Irene i la Noa ens han demostrat que la imaginació no entén d'edats. Ha sigut un plaer llegir les seves obres. Enhorabona a elles i a tota la resta dels participants del certamen. Han locutat Germán Asensio, Eric Calan i Bruno Álvarez. Estil directe, Maristes Valdemia, Mataró.